Doncs aquí estem un cop més. Què tenim aquí? Doncs tenim un calçat de New Balance, tenim un calçat de la prestigiosa casa nord-americana, de trail running i, òbviament, del món de l'asfalt. Però, com que aquesta casa toquem muntanya, parlarem de muntanya. I en concret parlarem de la sabata MT 1210 RY. Què té aquesta sabata de particular? Doncs obrim la capsa i en parlem, perquè és una sabata molt pensada per tots aquells que feu ultrafondo, tots aquells que us agrada fer ultras, curses d'alta o de llarga distància. Com, o què ens proposa un fabricant com New Balance, doncs per donar-nos les màximes prestacions i el màxim confort amb curses tan dures com aquesta? Doncs comencem a parlar i explicarem detalls que poden ser interessants i que us poden agradar. La primera cosa que heu de tindre en compte, que és molt evident, és que munten una sola de la gent Vibram. Vibram és un fabricant italià de compostos, de gomes, que tenen la característica de tindre molt bona tracció i, en canvi, molt poc desgast. Per tant, serien gomes molt ideals. Però on està el bo d'una sabata com aquesta? El bo d'una sabata com aquesta està en el seu bicomponent a la zona de sola. Un component que es diu N2 i un altre component que es diu Re-Lite. Què té d'especial aquest component? Doncs són dos components molt lleugers, però que tenen densitats diferents. Estan posats de manera diferent a llocs, diríem, estratègics, on tenim la necessitat de molta més amortiguació, on el calçat sigui molt més soft, doncs muntem a l'N2, i a les zones on necessitem tindre una miqueta de control de pronació, on necessitem una miqueta més d'estabilitat, muntem un component una miqueta més fort. Què més té de particular una sabata com aquesta? Doncs els 292 grams que pesa en el número 42, on, a més, a la part interior munten una palmilla, una llengüeta, que no va ni cosida, va tota termosellada, al igual que els seus reforços. La part de la puntera, munten una puntera feta amb un material bastant dur. La idea és que ens protegeixi dels cops de les pedres. Muntem un mesh molt obert, és francament pràcticament transparent, per facilitar molt la sortida d'humitat. Un altre detall que crida molt l'atenció, doncs el seu taló. Munta un taló que porta un molt bon reforç, però a més molt acolxat. La idea bàsicament és que ens agafi perfectament el nostre taló d'Aquiles, que ens agafi just per sota els maleols i que la sabata ens quedi pràcticament enganxada al peu, fent que òbviament es bellugui el mínim possible. Poca cosa més a explicar-vos. La gent de New Balance amb una sabata com aquesta s'hi ha menjat molt al cap i ha deixat molta matèria gris. La idea és utilitzar els millors materials. Podem parlar que seria una sabata de gamma alta o altíssima, i això farà dues coses importants: que la seva durabilitat sigui més que evident i que el seu confort cridi molt l'atenció. D'acord? Bé, aquí la teniu, sabata New Balance, goma Vibram, una marca legendària, doncs un cop més aquí a les botigues Vèrtic. Ens veiem i fins una altra.